Per aquesta meditació, el mindfulness del cos i la respiració, busca un espai on puguis estar assegut, amb els peus apoyats a terra, l'esquena més o menys recta, una postura que transmeti presència i dignitat, en la que durant uns minuts et permeti poder-te observar, poder observar el teu cos, poder observar el funcionament de la teva ment. Començarem a centrar-nos en la respiració, observant simplement com està, com l'aire entra i surt. I el ball i els moviments que aquest aire entrant i sortint produeix en el meu cos. Nota també els punts de contacte del teu cos amb el terra, amb la roba. Explora durant uns moments les diferents sensacions del cos. Centra la teva atenció en els peus. Focalitza la teva atenció en les plantes, els talons, el turmell. Fent conscient totes les sensacions físiques dels dos peus. Notant com apareix i desapareixen certes sensacions. Si no perceps cap sensació en aquesta part del cos, simplement sent aquest buit. Simplement percep allò que està present. Continua ara centrant l'atenció cap als bessons, als genolls, les cames, els glutis, cadera, pelvis, pujant per l'esquena, baixant pels ombros, cap al braç esquerre o braç dret, observant també com està el teu coll, com notes el teu cap, observant el teu cos, escoltant allò que transmet. Simplement deixa que les sensacions que van apareixent simplement apareguin. Sense intentar que siguin d'una determinada manera. Només explora què és el que sents i deixa que succeeixi. Encara que siguin durant un breu instant, que duri molt poc, deixa que passin. Observa com, tal i com passa amb la respiració, va i ve. Apareix i es desvaneix, desapareix. Centra la teva respiració
la teva atenció en la respiració, com entra i surt l'aire. Pots intentar fer una inspiració profunda, traient l'aire lentament, per fer més present aquesta respiració que durant tants moments durant la teva vida, durant el teu dia a dia, no li has donat atenció, però en canvi sí que està present. Nota com puja i baixa el pit, l'abdomen. Potser inclús notes com el tòrax s'obre, els teus pulmons expandeixen aquestes costelles en fora, deixant espai en aquest nou aire, notant aquestes sensacions. Nota tots els canvis que es produeix en el teu cos cada vegada que l'omples d'aire i després el treus. Sense intentar canviar res, simplement observant com és la teva inspiració, com és la teva expiració. Deixa que la respiració sigui per ella mateixa. Si per a tu està bé, continuarem uns minuts més dedicant a observar com està la teva ment. És probable que durant aquests minuts ja s'hagi distret algunes vegades. La teva atenció es desvia de la respiració i va a altres pensaments. Pensaments, imatges, plans, somnis, coses que haig de fer. Aquesta dispersió de la ment no és un error, simplement és el que la ment fa. Quan notis que la teva consciència ja no està centrada en la teva respiració, adona-te'n i retorna la teva atenció a la respiració. Felicita't perquè ja has despertat lo suficient per adonar-te que ets conscient de la teva experiència en aquest precís instant. Simplement identifica allà on ha anat la teva ment i retorna'l en aquest centre, en la respiració, en les sensacions de la respiració. Molt probablement la ment torni a dispersar-se una i altra vegada. Recorda que l'objectiu consisteix en adonar-te d'on va i reconduir-la delicadament, però amb determinació, de nou a la respiració. Si et resulta difícil o et sembla inclús frustrant que la ment s'estigui desorientant constantment, adona-te'n que la frustració o la crítica només fa que incrementar aquest soroll de la ment. Per tant, encara que la ment es desviï moltes vegades, simplement cultiva la compassió cap a ella mentre la redirigeixes al lloc on vols que vagi. La ment divaga, la teva consciència pren partit quan te n'adones d'això
i retornes la teva atenció allà on tu vols. Amb el temps aniràs descobrint que mica en mica tens més comprensió cap a la teva ment, dispersa, però que també desperta un sentiment de compassió cap a altres aspectes de la teva experiència. Que aquesta dispersió de la teva ment ens ha ajudat a que puguis enfortir, a que puguis practicar en aquests exercicis, a que puguis aprendre i a millorar. Recorda en tot moment que la intenció és que prenguis consciència de la teva experiència en cada moment. Sent conscient i observant el que està passant en aquest instant i en aquest altre. I utilitzarem les sensacions del cos i la respiració com a àncores per reconnectar-te delicadament en l'aquí i ara. Cada vegada que notis que la teva ment es dispersa i perd el contacte amb el lloc on estàs ara mateix. Serà bo que puguis fer això cada dia, inclús 2 cops al dia, per intentar millorar la teva presència en l'aquí i l'ara, millorant la teva consciència, la teva atenció, la teva presència. Obrint mica en mica els ulls, retornant a l'espai on estiguis, agraint-te per aquests minuts, per aquests moments de plena consciència. Agraint-te sobretot aquesta gran oportunitat que t'estàs donant.